Bon dia, benvinguts a l'acte del moviment identitari català amb la col·laboració de Renaixença Nacional Catalana. Venim avui a recordar un patriota històric, un símbol del segle XX. Jaume Martínez Vendrell va néixer a la colònia Güell l'any 1915. De nen va ser educat socialment pels pomells de joventut de Josep Maria Folch i Torres. El seu referent polític i gran amic d'aquell moment va ser Manuel Folguera i Duran, un dels presidents de la memorable Unió Catalanista. Quan va fer 18 anys es va fer soci de l'organització nacionalista radical que tots coneixem com a Nosaltres Sols. I el 6 d'octubre de 1934 va participar amb escopeta en mà per la defensa de l'Estat català. Amb 21 anys, la Guerra d'Espanya li va marcar el present i el futur. Es va presentar voluntari a l'expedició liderada per Estat català per recuperar l'illa de Mallorca per la causa de la llibertat nacional. En tornar, va ingressar a l'Escola de Guerra, de la qual en surt amb el grau de tinent d'artilleria, on posteriorment va ser ascendit a capità per mèrits de guerra. Destinat al front d'Aragó, també va participar en la batalla de l'Ebre. Durant la retirada de 1939, va ser ferit de gravetat i hospitalitzat. A l'exili, direcció França, l'esperen als camps de concentració de Sant Cebrià de Rosselló i d'Atger. A l'abril de 1939 va poder escapar-se del camp de concentració per connectar amb